Barcelona porta molts anys apostant per l'economia del coneixement que se sosté gràcies a diferents pilars. Universitats de primer nivell, una aposta clara per la recerca i la innovació i una massa crítica d'empreses que faciliten la translació d'aquestes a l'usuari. Els centres tecnològics constitueixen una de les principals estructures d'intermediació entre la investigació i les empreses. A Catalunya, la majoria de centres tecnològics avançats s'ubiquen a l'àrea metropolitana de Barcelona i s'agrupen sota la marca Tecnio. En una clara aposta pel creixement de la recerca, uneixen les seves forces per tal de generar coneixement tecnològic, millorar la investigació industrial i facilitar la transferència tecnològica cap a les empreses catalanes, reforçant la seva competitivitat. Complementàriament a aquesta xarxa de centres avançats, hi ha un gran nombre de centres i grups de recerca en àmbits com la química, les ciències de la vida, el sector agroalimentari, la mobilitat sostenible, el disseny, els sistemes industrials i les indústries culturals i audiovisuals, generant un ecosistema molt atractiu per a les empreses de cadascun d'aquests àmbits que veuen com poden accedir de forma ràpida tant al talent com a les darreres innovacions. Barcelona és sinònim de recerca i talent investigador tant local com internacional. Compta amb figures de nivell mundial i alhora té magnetisme per atraure grans investigadors que duen a terme la seva recerca en unes condicions de primer nivell. I és que Barcelona disposa d'unes infraestructures úniques al servei de la recerca. Indrets com el Parc Científic de Barcelona, el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, el Campus Barcelona Mèdia i els nombrosos espais ubicats a les diferents universitats són un complement ideal per a una tasca que està millorant la competitivitat de l'empresa catalana.